O sigui, jo quan he vist, o sigui, parlant clar, la Colau, que tant deia, preocupant-se de reformar el centre de la ciutat, gastant diners a base de bé per fer coses al centre de la ciutat i s'oblida dels barris, que necessiten millors transports, necessiten millors condicions per poder-hi viure, reformes, no sé, hi ha coses que a mi em costen d'entendre. Costa molt, bueno, a tot aquell que pensa una mica li costa d'entendre aquesta situació. Virtuts, mare de Déu, jo no demano virtuts. Jo només demano voluntat de servei a la ciutat. Demano que sigui una persona que arribi amb idees clares del que pot fer un ajuntament com aquest, amb els mitjans que té. Depèn del deute que li deixin, perquè suposo que normalment el que sap que ho té difícil pot deixar la ciutat superendeutada, amb la qual tu et passes quasi una legislatura intentant recuperar la ciutat per poder funcionar. Però bueno, de moment, amb el que tens que treballar i vas haver un alcalde que comenci per parlar clar a la ciutat. Començar per aquí. Reconstruir el que aquesta hagi destruït. El desordre dels carrers. Tot això no, és una bestiesa. O sigui, tu ves a París i veuràs a cap alcalde de París se li ha acudit de tallar carrers perquè els peatons vagin per la calçada, no? Vull dir, és que a mi em sembla una bestiesa. Això no ha pogut passar aquí. Per què? Perquè aquí es buscava una política anticotxe. En canvi, a altres llocs aquest problema no hi és. O sigui, la gent jo crec que hi ha un problema sèrio i ja no dic això sols dels cotxes, és que és tot. I l'alcalde ha de parlar clar de la situació de la ciutat a la gent i li ha de dir quins són els costos de fer funcionar la ciutat. I evidentment, tallar les especulacions en què s'està jugant amb tot. És que no s'entén res. Des de l'invent de la llum controlada per l'Ajuntament, que va muntar la seva fàbrica de llum, que encara no sabem com funciona i per què serveix. I què dona de si és rentable o resulta que és un cost més que ens ha col·locat a l'Ajuntament per col·locar una sèrie de gent allà. Tampoc sabem, no sé, a nivell municipal, serveis mèdics. Hi ha un conjunt d'hospitals que són públics i altres que són privats. Quin joc hi ha entremig amb els 4 serveis mèdics municipals que controla l'Ajuntament? No sé, hi ha moltes coses. Els serveis socials. Funcionen els serveis socials? O bé, doncs, jo llegeixo que hi ha gent esperant, tant de la Generalitat com de l'Ajuntament. Però, esclar, els serveis socials què miren? Miren 4 papers que li porten o verifiquen, investiguen i comproven les veritats del que els expliquen? Perquè és molt fàcil dir, vinga, va, vale, ja està, t'hi firmo aquí i a correr. No, les coses s'han de comprovar i verificar. I jo no sé quina política fa l'Ajuntament. Els que estem fora de l'Ajuntament no en sabem gran cosa del que passa allà dintre. I l'Ajuntament no actua de manera oberta. I l'oposició només sap criticar. Però dona la sensació, a mi que em perdonin, però si té que haver-hi algú per plantar cara i donar solucions de cara al futur, aquesta persona té que saber exactament com funciona i què passa a l'Ajuntament. I una miqueta el que vam fer nosaltres amb la Comissió de Control. Una miqueta el que vam fer amb la Comissió de Control. Si tu no saps el que està passant a dintre i com funciona i el que necessita, és molt difícil que puguis orientar una política. I a més has de saber quins són els problemes que té la ciutat i el que necessita la ciutat que faci l'Ajuntament. I poder enfocar coordinadament tot. Si això no ho pots fer, doncs malament.